Més d'un miler de persones es van donar cita el cap de setmana a la capital del Priorat, seu de la Festa Major del Pubillatge, amb el certament de l'Hereu i la Pubillat de Catalunya. En total, 30 hereus i 40 pubillers van optar a les nominacions en representació de més d'una quarantena de municipis d'arreu de Catalunya. Des d'Ascó, el pubillatge local, representat per Héctor García i Paulina Llop, es va presentar les proves que van tenir lloc dissabte, consistents en un examen oral i d'un d'escrit sobre cultura general, però també per conèixer una mica més als candidats. L'examen crec que m'ha anat bastant bé. De la part teòrica ha sigut una mica més complicada, donat que hi havia preguntes bastant rebuscades, però la part escrita havíem de fer una redacció bastant fàcil també. I la part oral ens feien una entrevista que ha sigut molt propera, de gràcies al jurat, també és molt juvenil. Ens han preguntat sobre la nostra vida, els nostres estudis, o sigui, coses nostres. Sí, com diu l'Héctor, la part teòrica ha sigut més tipo cultura general i la part teòrica més nostra i jo crec que no ens ha fet falta preparar-nos-ho gaire. És més ser tu mateix. Durant el cap de setmana, a més de les proves d'elecció, també s'hi va dur a terme el pregó del certamen nacional i la descoberta d'una placa commemorativa al Teatre Municipal L'Artesana, seguit d'un taller de jotes, ball típic de la zona. Celebrar que la tradició segueix viva, que hi ha gent jove que té ganes de participar i de formar part, i la importància d'escollir aquestes persones, que seran les 10 representants de Catalunya, 5 nois i 5 noies, doncs són les persones que agafaran aquesta responsabilitat de portar el nom de la tradició del pubillatge i també de la cultura popular de Catalunya arreu. Allà se'ls convidi, actes institucionals, fins i tot a l'estranger. Doncs ficar aquest valor de que hi ha gent jove amb implicació de la cultura popular i que té ganes de participar. Un dia intens però carregat d'emocions i que va culminar amb un sopar de gala en el que es van acomiadar els títols nacionals del 2022, entre ells els asconencs Cineat Serra i Miquel Rodríguez, representants de les comarques tarragonines. Bueno, al final és sol un any, és un any que passa molt ràpid, no et dones compte, i l'altre dia estàvem a Peralada que ens proclamaven i vas fent sortides i no et dones compte i passen els dies i mira, ja estem caducats. És una experiència molt bonica, conèixer molta gent, coneixes molts puestos que si no n'haguéssim conegut i, no sé, una valoració molt, molt positiva. Suposo que més que en altres crec que no hi ha ningú que s'impacti a l'entrar al món del pubillatge perquè som gent que ho coneixem des de fora però que no hi estem introduïts, ni fem sortides, ni fem res. Llavors, quan és com ja per obligació perquè tens un títol i és el que et toca, descobreixes algo que bueno, no t'imaginaves i tampoc t'imaginaves que t'ho estimaries tant i que, no sé, que al final hem recorregut el país de la mà els dos i és una manera més d'estimar Catalunya i crec que de les millors. Finalment, i tancant el cap de setmana, diumenge va tenir lloc la proclamació on es van anunciar els nous representants de les diferents demarcacions. El primer nom que es va anunciar d'aquest moment tan especial va ser precisament el de l'asconenc Héctor García, que va ser escollit hereu de les comarques tarragonines i quart fadrí d'honor. Li va fer el traspàs de banda Miquel Rodríguez, davant de l'alegria del públic assistent. Em sento molt bé, metre't un pes de damunt, la veritat, perquè abans de la proclamació, amb els nervis i tot això, he començat a suar, damunt estem al sol, i bueno, m'ho he passat molt bé, sentiments a flor de pell, està clar, i ja està. És que el que tinc més ganes de fer, pues, conèixer tots els indrets de Catalunya el màxim possible, portar gent a Ascó i sobretot a Sant Antoni. El moment més esperat i que més eufòria va crear va ser el nomenament de la pubilla i l'hereu de Catalunya, on a Planet de Canet de Mar i Pol Zamora, d'anglès, van ser els proclamats títols nacionals del 2023. Home, jo crec que una miqueta és la responsabilitat que et donen, saber que han confiat en tu i tenir tanta gent al darrere que ens està donant suport i poder continuar una mica més de temps amb ells, doncs jo crec que és el que més pesa, sí. Sí, estic molt d'acord i també crec que al principi vam començar representant el nostre poble, després, tant el seu cas com el meu, la nostra comarca, i ara poder representar el que estem lluitant junts, o sigui, la nació, doncs encara fa una responsabilitat més gran i un orgull encara més important, no? I per això aquest sentiment que dius, ostres, sóc jo l'encarregat de fer-ho i la veritat és que molt guai. Es posava el punt final a un cap de setmana en el que des d'Ascó es va donar suport als candidats locals amb l'assistència del pubillatge infantil i el fadrí La Damisela del 2022, a més de familiars, amics i autoritats municipals. Los representants de veritat són la Paulina i l'Héctor, que són los candidats nacionals,
Tot i això, nosaltres estaríem allí recolzant el poble igualment. No sé, crec que serà una bona experiència. Sí, Ascó es va fer potser fa 20 anys, el viatge de Catalunya, i no té, no vol dir que un altre any no es vulgui presentar. El problema que hi ha per aquesta comarca o per aquesta zona de Catalunya és que el que és l'habitatge, la restauració de dormir és una mica complicat. I llavors queda tot molt a desmà, però pel demés, per exemple, a Ascó no hi ha cap problema perquè tenim el casal i allà se li pot donar tot tipus d'actuació, com a menjador i d'encabat, però el problema seria l'hospedatge. Però bueno, no vol dir que d'estos anys també vulguem tornar-ho a fer. Amb l'acte de nominació dels nous hereus i pubilles de Catalunya comença per als nous representants de les essències tradicionals un any en què hauran de mantenir la feina feta pels seus predecessors i en el que gaudiran del món del pubillatge català al més alt nivell.